Ei, Ulrich, què busques ara? Tinc gana. Vés a esmorzar tu. He de trobar una cosa. D'acord. No ho entenc. Ah, 8 torrades i 3 plàtans. No està malament, eh? Ei, et saltaràs educació física? Sí. Així tinc més temps per mirar de materialitzar la Elita. Què passa? Tens por que caigui la paret? Ah, molt gràcies. Que podem parlar un moment? Hola, Yumi. Hola. Ei, mireu allà, és l'Ulrich. Però què fa parlant amb la Sissi? Ei, Ulrich! I doncs? Escolta, això és xantatge. Per què creus que ho acceptaré, En primer lloc, perquè és difícil dir que no a una noia tan maca com jo. I en segon lloc, perquè no pots fer res més. Au, anem. Al segle XVII, tots els països europeus estaven en mans d'un rei o d'un príncep. Governaven poblacions bàsicament campesines. Es pot saber què els hi passa? Ho veig i no m'ho crec. L'Ulrich i la Sissi. Governaven amb mà de ferro. I mira, l'altre punt de l'Hervé es mor de gelosia. Ot! M'estàs escoltant, Ot? Hem de parlar de coses molt importants. Sissi, corre, vine amb mi. Ei, però... No m'has de dir res? De debò, t'ho juro, és molt important. D'acord, t'ho diré. Estic ficat en un bon embolic. Fa anys que faig un diari. Un què? Un diari. La Sissi l'ha trobat i ara m'està fent xantatge. He de sortir amb ella. Si es pensa que així m'agradarà més, s'equivoca. Espera un moment. En aquest diari que fas parles mai del Shanna o de l'Yoko? Sí, i si no faig el que ella diu, ho explicarà a tothom. No sé què fer. Au, no pateixis. Quan sigueu tots a la piscina, la Yumi i jo el buscarem. Trobarem aquest Ja diari. t'he dit que no. Per enèsima vegada no me l'heu parat al nas. No m'ho preguntis més. Ja n'hi ha prou, Ot. Deixa-la en pau, sents? Tranquil, ara t'ho explico. Què et sembla, Ot? Està bé, Aquest autobús és l'últim crit de la tecnologia. És elèctric, no contamina, però té molta potència. Elèctric i amb potència? Segur que aquesta carraca va més a poc que un cargol. Però... Au, vinga, va, tothom a bord. Au, vés a seure. A veure, què passa? Què és això? No ho sé. Seieu i no us mogueu fins que arribem a la piscina. Podria ser el Shanna. Sí, si li fa xantatge? Sí, sorprenent, L'important ara és trobar el diari de l'Ulrich abans que comenci a xerrar sobre l'Yoko. Li esculcollaré l'habitació. Si et necessito, ja et trucaré. Seré a la fàbrica. Bona sort. Aelita, sóc en Jeremy. Em reps bé? Aelita?
Sóc aquí, Jeremy. Esperava que em truquessis i ho he aprofitat per estudiar una mica més el vostre món. Hi ha coses molt estranyes, realment. Oh, què? Com? Una cosa rara? Quin autobús? Quin dia més bonic, que bé, oi? Ens arrosseguem a 5 per hora. No entenc què li passa. Tinc el peu al fons de tot i no hi ha manera que es mogui. D'acord, escanejaré l'Ioko. Si trobo res, us aviso. D'acord. Vaja. Remi! Oh, no. Aquesta no és la lletra de l'Ulrich. Oh, carai, és de la Sissi. Estic cansada que m'ignori com si jo ni existís. No puc suportar que només es fixi en la Yumi. Per això he aprofitat que era dinar per entrar a la seva habitació. Només volia una foto seva, però hi he trobat una cosa molt millor. Ara segur que ja no em podrà rebutjar. Ja sé que això que faig no està gaire bé, però és l'única manera que tinc perquè em faci cas. Que és mala pècora! Yumi, tens el diari de l'Ulrich? No, però no ho diries mai. Tinc el de la Sissi. Tenia raó. Sap que l'Ioko existeix. No sap ben bé què és, però el que sap està disposat a esbombar-ho. No, escolta, has de trobar el diari de l'Ulrich abans que tornin de la piscina. No pateixis, sé com aconseguir-lo. Escolta, i si li demano al meu pare que ens deixin a veure una pel·li? Estaria bé, oi? Sí. Sí? Fins ara he mirat de ser amable amb tu, però si continues passant de mi, et juro que s'acabarà. Em sents? T'ho aconsello. Para d'ignorar-me si no vols que tot el col·legi llegeixi el diari. D'acord. No cal que m'amenacis més. Ho sé molt bé què m'hi jugo. Sí? No estàs segur que ho saps? Oh! Qui ets? Ah, Yumi. Què vols ara? Res. Només dir-te que m'agrada molt com escrius. Aquest matí m'he trobat l'imbècil d'en Jim. Fa pena amb el xandall tan suat que portes sempre. Molt bé, què vols? Digue'm on has amagat el diari de l'Ulrich i de pressa. O els teus secrets sortiran a la primera plana del diari del col·legi. Sí, d'acord. És el lavabo de noies damunt del dipòsit de l'aigua en el tercer vàter. Ho has entès? Ah?